Una partida on hi ha moltes coses en joc, desplega un joc molt intel·ligent, ple de detalls, ple de racons, per acabar parlant no només de pòquer, sinó de la vida. I específicament de pares i fills. Crec que és un dels temes centrals de l'obra, és la relació entre l'Esteve i el seu fill biològic. El pare vol que projecta amb ell mateix com voldria que fos el seu fill, no? I el seu fill no és com ell li agradaria que fos. I també la resta de fills adoptius, que són aquests tios que té treballant al restaurant i que sembla que tots depenen de l'Esteve i tenen la sensació que sense l'Esteve no podrien anar enlloc. És un noi que és addicte al joc, no, d'alguna manera, i bueno, jo penso que amb el seu pare doncs, té aquesta relació que d'alguna manera està buscant que el seu pare l'accepti tal com és i que arribin a un punt d'acord, no? Que d'alguna manera no arriben mai. Tenir un fill ludòpata és complicat, I que tu li hagis d'anar pagant tots, anar posant pasta i pasta perquè el nen té vicis. El pare arriba a un punt que diu prou. Estem descobrint com exactament quin és el dolor que té el Carles envers el seu pare. Crec que es poden estimar, però que no empatitzen, no se saben tolerar l'un a l'altre. S'han de demostrar a si mateixos que sí, que ells valen, que ells poden, que ells són uns campions, que poden guanyar.